Un cop rebuda la proposta de participar en el concurs Ser paraula que construeix humanitat, ens engresquem a presentar-ho a l'alumnat de primer d'ESO de l'escola. Després d'una pluja d'idees, l'opció guanyadora, inspirada en l'obra d'Alicia Martín titulada Singularidad, consisteix en la construcció d'una torre de llibres intervinguts basada en alguns dels valors que ens representen. Mira'm com el sol ens mira, la teva pell brilla, sembla una postal barata de les illes. Mira'm com el sol ens mira, vull quedar-me a viure aquesta postal barata de les illes. Així, en diferents àrees com religió, ciències socials, educació visual i plàstica, tecnologia o llengua catalana, es comencen a treballar una sèrie d'activitats per descobrir i explorar la Basílica de la Sagrada Família, els evangelistes, el seu missatge i també altres aspectes relacionats amb els valors que cada grup aplicaran als seus llibres intervinguts. Can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. A més, gràcies a les tutores varen poder ampliar i aprofundir molt més en els conceptes paraula i torre, però també animar-los a fer una projecció de futur i pensar en els paradigmes que trobaran com a persona i societat. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dance, dance, dance. Come on. Un cop acabats els llibres intervinguts, va arribar el moment de construir la nostra torre i compartir la nostra creació amb la comunitat educativa de l'escola, a qui també es va convidar a formar-ne part i participar responent unes preguntes que, més tard, també vam comentar a l'aula. Finalment, vam realitzar una avaluació crítica per reconèixer els encerts i errors comesos i poder millorar els nostres projectes per a futures ocasions.